serios, no? Clar, clar. Perquè normalment l'estructura... Doncs heu de riure més, perquè jo veig que no rieu gaire. Ara, home. Saps, el ritme... Va, sí. Aire! L'aire ho agafava ell, doncs tu. Ara tu què agafes aire? Molt bé. I per l'aire, que per el cos. Jo pensava que això de la sardana era una cosa més avorrida, que ningú deia res, però veig que veuríem cosetes. Sí, va ser coses. Quan esteu ballant us expliqueu coses, no podeu fer Madrid, i que fareu després, i això també o no? Força Madrid, aquesta coseta. Sí, no? Sí, no? Primer ritme, fa aquí. S'ha escoltat, punyetero, que encara s'ho hagués escoltat, Primer ritme, fa aquí.